És teva? No, És meva, però tampoc pot ser vostè. Té alguna cosa que la pugui identificar? Aviam, és teva la cartera, veritat que no? No. I t'estic dient que és meva. Me la vols donar, si us plau? Sí, vostè la vol. Gràcies, hombre. No és meva, però merci. El paper és que no saps exactament on estàs. Clar, podria ser que aquella casa fos la casa d'aquell senyor i jo fos un visitant i, per tant, fos absolutament legítim, però, clar, tampoc tenies més dades i has de pensar molt ràpid. Perdona, heu vist una cartera? Mira, deu ser aquesta, no? Sí. Sí, no marxi, no marxi. És Senyor, meva. Què? sisplau, no marxi. Per què? Perquè ha agafat uns diners aquí, no. exactament 3 o 4 bitllets. No. Els té a la butxaca de la dreta. Aquesta noia ho pot necessitar. Sisplau, si no el retorna, ara mateix trucarem a la policia. Madre mía! Vaig a trucar a la policia, va. Truqui, sisplau. Al final has de guiar pels teus propis instints.